Bon, em sembla que ara ets professor aquí a la universitat. No, bueno, vaig fer unes classes amb un màster, però no, no es pot dir que sigui professor. En tot cas, és membre del GRENS, està fent una tesi que serà grandiosa sobre Hurtado, aviam si l'acaba d'una vegada, perquè de fet la seva tesina, que és sobre la revista Ibèria, és molt interessant. De fet, la seva tesina podria ser perfectament una tesi. Sí. I potser sabeu que és periodista, etc. I ens parlarà de Josep Pla i Eugeni Amanda Xammà. De fet, el matrimoni Xammà. Exacte. Bé, parlarem de, també en aquest congrés d'un viatge a Rússia d'aquests tres personatges. Segur que s'ha parlat en segur que s'ha parlat avui d'un viatge que un periodista belga va fer l'any 1929, enviat per Repetit 20 ans a Moscou, des de Brussel·les, i va passar per Berlín. I allà doncs, va viure moltíssimes aventures, el van detenir diverses vegades, es va apuntar a l'Exèrcit Roig infiltrat, el van condemnar també diverses vegades i va veure doncs, casos de diversos de corrupció, de com enganyaven els enviats estrangers, com funcionava la propaganda, la txeca, etc. etc. Sabeu que aquest periodista no és en Tintín, el País dels Soviets, la primera obra de va néixer el personatge, i estava situada l'any 1929, com us deia. No? El que no sé si s'ha parlat és que l'any 1924 hi van anar realment, aquests sí, de carn i ossos, dos periodistes catalans, el 1925, a fer un viatge també a la Unió Soviètica, que era, doncs, bé, un destí que bueno, era la font d'informació, el lloc que tot periodista volia visitar per descobrir què hi havia de real, com funcionava realment aquell país del qual alguns deien que era un paradís a la Terra i d'altres que era doncs, el lloc de totes les infàmies i de totes les, històries més negres i maleïdes. Aquests periodistes que us deia no eren cap periodistes qualsevols, eren potser els dos periodistes més prometedors i alhora més viatjats de la seva generació, parlant d'Eugeni Xammà i Puigventós i de Josep Pla i Casadevall. Eugeni Xammà en aquell moment doncs, tenia ja uns 30, 25, doncs uns 33 anys, ja era un home que havia cobert la Primera Guerra Mundial, primer com a corresponsal del Diagráfico i després com a corresponsal a la Publicitat, al diari La Publicitat, primer a Londres, també passant per Barcelona, on és cap de redacció de la revista Ibèria, a la qual s'ha referit el Josep, i que vaig dedicar jo a la meva tesina, i cap al final de la guerra com a reporter a la França, doncs, dels camps de batalla francesos i doncs, veient el desenllaç de la guerra. Josep Pla era més jove, havia començat a treure el cap a la penya de l'Ateneu al final de la Primera Guerra Mundial, no va tractar-la com a periodista, però sí que va ser enviat com a corresponsal també al París de just acabada la guerra. Eugeni Xammà, quan va tornar de la Primera Guerra Mundial, no va venir a Barcelona, on ja feia anys que no hi vivia, excepte el parèntesi aquest de l'any 17, que justament se'l passa a Barcelona, i va començar doncs, una nova faceta, primer a la premsa de Madrid, però molt ràpidament dins de la Societat de Nacions. La seva feina a la Societat de Nacions tampoc el va acabar de satisfer i va decidir anar-se'n a un país que no coneixia, aprendre una llengua que tampoc parlava, que era l'Alemanya doncs, vençuda durant la Primera Guerra Mundial i que doncs, en plena República de Weimar. Pla i Xammà s'havien conegut, probablement s'havien saludat o s'havien conegut o s'havien parlat breument a l'Ateneu, lloc que tots dos freqüentaven i que també freqüentaria
i aquí també faig un spoiler del que vindrà ara, havia freqüentat en algun moment, durant una època, sobretot quan vivia a Barcelona, evidentment, Andreu Nin, que serà doncs, el seu cicerone a la Rússia soviètica, però quan aquests dos personatges estrenyen més la seva relació és a l'època d'Alemanya. Doncs l'època aquesta que a partir de l'agost de 1923 compartiran Eugeni Xammà, que ja porta uns anys a Berlín, i Josep Pla, Eugeni Xammà a Berlín, s'hi va estar del 1922 fins al 1936, quan esclata la guerra i ell ha de fugir perquè és un dels pocs diplomàtics, en aquell moment té un càrrec diplomàtic a l'ambaixada de la República a Berlín, i el 18 de juliol l'ambaixada en bloc es passa als franquistes i ell queda en una posició doncs, ja no només minoritària, sinó perseguit per la Gestapo, perquè també havia... era un home d'una gran sàtira i d'una gran ironia i d'un gran esperit de contradicció, i el mateix que escriurà doncs, de Rússia, també ho escriurà sobre els nazis, i bé, doncs hi ha una anècdota famosa que en el Club de la Premsa Estrangera va fer una pregunta molt inoportuna, molt d'això, al doctor Rosenberg, conegut com el gran teòric del nazisme. I això doncs, el va portar que hagués de fugir el 36 cap a París, on va continuar la seva carrera com a diplomàtic republicà. Eugeni Xammà doncs, allà s'havia casat amb Amanda Fusterberg, que és la tercera viatgera a Rússia d'aquesta tríada doncs, que avui en parlem, i va acollir doncs, aquest periodista que era 9 anys més jove que ell, que era prometedor, que a més s'entenien molt bé i que a més també tenia una cosa. Tots dos cobraven en pessetes, un escrivia a la Veu de Catalunya i l'altre escrivia a la Publicitat, tot i que hi ha un moment que Xammà, que venia de la Publicitat, doncs escrivia a la Veu de Catalunya, Josep Pla escrivia a la Publicitat i després passarà a la Veu de Catalunya. Alguna època Xammà fa de corresponsal dels dos diaris que representaven doncs, dos visions diferents del catalanisme. Un doncs, era el diari de la Lliga, famós diari que havia dirigit Prat de la Riba, etc. I l'altre era el diari que l'any 22 havien comprat doncs, els fundadors d'Acció Catalana i que també eren gent molt relacionada amb la penya de l'Ateneu. Diguéssim que gràcies al seu sou en pessetes, Eugeni Xammà i Josep Pla feien una vida folgada mentre les piles de bitllets que hem vist abans doncs, per comprar mantega es comprava a base de milions, no? I anant a buscar-lo a la botiga pujava el preu. Ells, gràcies a cobrar en pessetes i després poder-lo canviar amb altres monedes, doncs, dinaven als millors restaurants, anaven a l'Hotel Adlon, allà a la plaça de Brandenburg, al Romenitxi Café de la Consultam, als cabarets, bueno, la vida social i la vida, diguéssim, nocturna que descriu la novel·la Adéu a Berlín, cabaret, després la seva versió cinematogràfica, és molt fàcil que ens podíem imaginar que allà hi ha dos catalans en el fons de la sala, que són en Xammà i en Pla. En Pla era corresponsal a Berlín una temporada, però tenia la corresponsalia base a París, que és on havia sortit el 1920 per començar la seva carrera de periodista. I explica ell mateix que d'aquell grup de la penya de l'Ateneu que l'havia impulsat a ell, de fet l'havia fet entrar al periodisme, primer a les notícies que dirigia Miró i Folguera, al qual va dedicar un retrat, i després a la Publicitat, que era el diari que, com us deia, havia adquirit Acció Catalana i havia catalanitzat, i en el qual doncs, la gent de la penya de l'Ateneu hi estava molt vinculada perquè hi escrivien articles, perquè n'eren directors o perquè
n'eren possiblement alguns dels dirigents del partit, doncs li van creure que calia fer un reportatge sobre Rússia. Com us deia, Rússia en aquell moment, segurament és una cosa que se n'ha parlat, era el lloc on tot periodista volia anar. O sigui, Hergé envia Tintín en la seva primera aventura a la Rússia soviètica, abans inclús d'anar a la joia de la corona de l'imperi colonial belga, és a dir, al Congo, i abans dels Estats Units, que era on, de fet, Hergé volia enviar-lo primer de tot. Doncs aquest grup de la penya de l'Ateneu, aquest grup que, diguéssim, dirigia o organitzava el doctor Borralleres, i que hi havia gent com en Segarra, que hi havia gent com Pompeu Fabra, etc., va decidir que hi havien d'enviar algú. I Josep Pla escriu: la idea d'aquells senyors era que els articles havien de ser informatius, declaradament periodístics, sense engagement a priorístic, fets amb el criteri dels que els anglesos volen donar a entendre quan pronuncien la frase «wait and see». Potser alguns cregueren que la persona que podria intentar escriure aquests papers era jo, que feia més de 6 anys que rodava pel continent exercint la professió de periodista. Una vegada posats d'acord, cosa que no costa gens, anaren a veure els elements directius del diari i proposaren l'afer. Seria una absoluta valentia de recordar ara l'enorme curiositat que suscitava Rússia a tot arreu, la forma de viure, de patir que havia imposat i la sensacional política que havia emprès, curiositat que no havia minvat ni un moment des de la Revolució d'Octubre fins als nostres dies. Els assistents a la penya estaven segurs que la publicació dels articles tindria una gran repercussió periodística i que l'èxit econòmic per al diari seria positiu. La direcció de la publicitat contestà que la proposta era inacceptable perquè l'administració no tenia prou diners per pagar les despeses del viatge i una estada d'un mes o 6 setmanes a Rússia de l'hipotètic corresponsal. Davant la negativa, els amics de l'Ateneu no es donaren per vençuts i suggerien que ells estaven disposats a fer-se càrrec de les despeses si el diari publicava els articles. Llavors la resposta fou afirmativa i els tractes foren tancats sobre aquestes premisses. És a dir, van fer un vercami entre els membres de la penya de l'Ateneu. Explica també doncs, que el doctor Borralleres, que era aquest metge que no exercia, que era rendista i que era, doncs, era un intel·lectual que tampoc escrivia i que bàsicament el que feia era organitzar una penya al seu voltant i mantenir el caliu d'aquest grup tan singular que va marcar tant la cultura dels anys 20 i 30. I diu que el primer que va fer va ser escriure Andreu Nin, que havia format part de la penya, i explicant-li que havien tingut aquella pensada i que s'hi rebria a Josep Pla. Li va dir que Andreu Nin va estar encantat, li va dir que la persona doncs, que seria ben tractada i ben allotjada, i aquí, tractant-se de Pla, diu pagant, pagant. I el van posar a l'hotel Lux, que era on vivia el mateix Andreu Nin, i van preparar doncs, el viatge que es va tarifar o es va doncs, pressupostar en $400 americans. Tota la síntesi del viatge o la gènesi del viatge també hi té a veure, tot i que aquest grup eren gent propera a Acció Catalana i el diari que havia de publicar els articles era d'Acció Catalana, era la publicitat, també hi va intervenir Francesc Cambó. Francesc Cambó es veu que era molt amic d'un ministre, el ministre de Treballs Públics de França, Anatole de Monzy, i a través d'aquesta coneixença Josep Pla va aconseguir els papers. Perquè si una cosa expliquen tant Josep Pla com Eugeni Xammà és que el viatge a Rússia requeria una burocràcia enorme. Eugeni Xammà, que havia viatjat abans de la Primera Guerra Mundial ja per Europa, de fet, després de la Setmana Tràgica i en aquell caliu de repressió, ell ha de guillar i passa per París i per tant coneix aquella època en què tu podies sortir, com un dia explica Santiago Rossinyol, que va sortir de casa, se'n va anar de festa, se'n va anar de tabola, va arribar a casa, la dona no li va obrir, i com que no li va obrir, se'n va anar a l'estació de França,
I primer va això i va acabar pujant amb un tren i se'n va anar a París i s'hi va estar 6 anys. Doncs, aquella època que podies anar amb les mans a la butxaca, agafar un tren i marxar a un altre país, però la Primera Guerra Mundial havia imposat els passaports, els visats, el CPC, tot el sistema, diguéssim, de control de viatges, i més, per entrar a la Rússia soviètica encara era més complicat. De fet, Eugeni Xammà diu que això ja era un problema de Rússia d'abans de la revolució. Perdona, Joan. Ah, sí, gràcies. Sí. Cafè. Diu que si abans de la revolució la Rússia zarista controlava molt qui entrava per evitar els revolucionaris, ara, després de la revolució, la Rússia soviètica continuava controlant molt qui entrava i qui no entrava. Per tant, la qüestió burocràtico-diplomàtica era complicadíssima. En Josep Pla va passar per Berlín, però hi va haver un tema, que és que no van poder fer el viatge junts. Però que Eugeni Xammà, que també volia anar a Rússia, també així ho havia manifestat als seus amics de Barcelona, doncs van pensar que potser podien fer el viatge plegats, però no. Josep Pla tenia bitllet per anar-hi abans i per tant va avançar-se. El que sí que es van aprofitar aquesta trobada d'aquests tres amics, perquè bueno, Josep Pla i el matrimoni Xammà havien conviscut anys abans i de fet el Cercle de Berlín, de les seves obres que es pot llegir a La vida amarga, doncs explica molt aquesta època i tota l'època dels primers escrits de Pla, doncs es troben i diuen, bueno, doncs farem una cosa, tu faràs per la publicitat, jo faré per la Veu de Catalunya, i llavors el que farem serà que cadascú després n'escriurà un llibre i tindrem doncs dues visions i tal. Bueno, diu Eugeni Xammà, curiosament, jo no, diu que hi havia gent que va posar en dubte que haguessin anat mai a Rússia, però curiosament, el que tothom posa en dubte és la famosa entrevista a Hitler 2 anys abans, però vaja, sabeu que en aquella època la gent va posar en dubte que hi haguessin anat. No recordo cap fotografia, però crec que hi van anar i és de sobre conegut i de més, bé, els seus apunts són prou eloqüents i si només no hi havia el testimoni del mateix Andreu Nin. Bé, doncs, per tant, des de Berlín, travessant Polònia, Letònia, Lituània, doncs, tant Josep Pla una setmana abans com Amanda i Eugeni Xammà 8 dies després, doncs, van arribar a Moscou, on doncs, quan arriben Xammà i Amanda, el rep Josep Pla i Andreu Nin. I escriu Josep Pla, en l'edat indicada, els Xammà arribaren a Moscou amb una regularitat perfecta. En aquell moment, els únics trens que tenien un cert horari a Rússia eren els provenients d'Europa. Jo vaig estar molt satisfet perquè el contacte amb Xammà ha estat sempre per mi el més gran interès i la relació molt viva. Passàrem uns quants dies plegats, ens passejàrem llargament. A part de les coses dignes d'admiració, totalment indiferents, tinc la impressió que el panorama general agradà poc a la senyora Xammà. Per una senyora occidental, trobar-se en una ciutat sense aparadors havia de ser un xoc fortíssim. Al senyor Xammà més aviat no li agradà gens. A Moscou el record de Londres se li actualitzà d'una manera fortíssima. Josep Pla, en tots els textos, es refereix a això, que la senyora Xammà, l'Amanda, no va portar gens bé doncs, anar a una ciutat, una capital europea, on no hi havia aparadors per veure. A banda, el seu marit, el qual doncs, va tenir una relació llarguíssima i no exenta d'èpoques tumultuoses, visquent els episodis que van viure històricament, exilis, diversos, fugides, feines doncs, a diferents llocs del món, el seu marit, en el seu llibre de memòries, també diu que la meva dona ens va fer més nosa que servei. Dir que va ser un element de més de problema o
d'estorb que no pas de... Ja veureu per què, no? Perquè també això va precipitar el fet que de la seva partida ràpida. En el llibre del Josep Puigsec he llegit que diu que la família política de l'Eugeni Xammà era molt conservadora i era molt aristocràtica, molt això. Jo aquesta dada, i he estudiat Eugeni Xammà, no la tinc, el germà de l'Amanda era conductor d'un tren, això sí que en Josep Pla ho diu diverses vegades, però més dades no les he tingut. En tot cas, és probable que d'una dona molt intel·ligent, per altra banda, però no interessada en l'organització de l'Estat soviètic, no tenir ni un moment per anar a fer alguna compra o comprar algun souvenir, li devia molestar. Com us deia, l'anfitrió d'aquest parell de periodistes i senyora va ser Andreu Nin. Andreu Nin, que en aquell moment era el vicesecretari general de la Internacional Sindical Roja, el Profitern, i que doncs, tenia una posició preponderant en la nomenclatura soviètica, tot i que aviat el seu proximitat doncs, amb Trotsky, i això Josep Pla també diu que era... que diu que els catalans sempre apostem per els perdedors i que per això doncs, l'estrella d'Andreu Nin doncs, es va apagar i que evidentment va ser expulsat al final de Rússia o haver de fugir de mala manera. Diu que és com un fat del fet català, no? Apostar per les opcions perdedores. I aquí doncs, ja es prefigura perquè quan arriben Josep Pla i Eugeni Xammà estem en una Rússia que Lenin ja ha mort i que per tant estem amb una Rússia que lluita per la successió del cap del Partit Comunista, del pare i l'intel·lectual fundador de la Unió Soviètica. De fet, Josep Pla en parla de Trotsky en el seu llibre. Andreu Nin els organitza tota una sèrie de visites, museus, hospitals, presons, universitat, l'Institut Lenin, i tot al final amb un colofó, amb un dinar a la Txeca, ai, a la Txeca, perdó, a la datxa del dirigent, perdoneu, hem fet un... He imaginat que... però sí que van a una presó, curiosament, i tots dos, tant Eugeni Xammà, que és duríssim, com Josep Pla, que s'enlluerna, diuen... La presó, la gent treballa, està neta, surten a dinar, no estan tancats a la cel·la, no sé què. Vull dir que hem d'imaginar també que la preparació del viatge, allò que en Tintín explica, no? Que piquen unes cassoles per fer veure que treballen molt i que tot està parat perquè això sí que ho explica en Josep Pla, que ell hi va anar quan els periodistes... ja començaven a anar. Primer només no hi deixaven entrar els intel·lectuals, el Bernard Shaw i altres d'això, però a la seva època ja hi podien entrar els periodistes i per tant hi havia un cert trànsit de periodistes i van parlar, no, hem vist uns alemanys o hem vist uns suecs o tal. I tot plegat té com a colofó un dinar a la daixa d'Andreu Nin. Però aquí és un dels moments en els quals els relats difereixen absolutament. I us ho explicaré perquè veieu com d'un mateix episodi dos escriptors o dos periodistes que hi eren en principi poden dibuixar-ne un relat totalment diferent. Segons Josep Pla, en el nomenot que va dedicar Andreu Nin, el viatge va ser molt curt, conduïa Andreu Nin, un cotxet atrotinat però que podia portar-los, van arribar a la Daixa, hi havia la família d'Andreu Nin. Segons Eugeni Xammà, el viatge va durar més d'una hora i mitja o més. Anaven amb xofer, anaven Xammà, Amanda, Pla, Nin i el xofer. Quan ja portaven molta estona, el xofer va decidir travessar un camp de remolatge per arribar a temps. Van arribar a les dues del migdia i portaven un pollastre i una barra de pa. En Xammà avisa, quan comença a explicar això,
que ell explicarà bé el relat d'això. Perquè ja ha llegit, quan escriu això, l'any 73, publiquen les seves memòries, ja ha llegit Romanot. I diu, la meva no serà tan bona, però respon de l'exactitud absoluta de tots els detalls. Diguin el que vulguin altres versions, a l'arròs no hi assistiren ni Tomsky, secretari general del Partit Comunista, que tenia altra feina, ni Losovsky, secretari general de la Profitern, que, com ja hem dit, era absent de Moscou. Els participants a l'arròs fórem exclusivament l'Andreu Nin, el seu xofer, la seva dona, les seves nenes, la meva dona, en Josep Pla i jo mateix. Perquè en el relat d'en Josep Pla, l'Eugeni Xammà i l'Amanda han desaparegut. De la confecció del plat, esquartarà el pollastre, fer-lo trossos, preparar el sofregit, trinxar la ceba i el tomàquet, etc. Se'n van encarregar les dues dones amb la participació activa d'Andreu Nin i de jo mateix. En Josep Pla, el xofer i les nenes no tingueren cap intervenció. En canvi, Josep Pla explica el guisat de l'arròs i explica que no tenien els productes adequats, que l'arròs era xinès, que aquí, que allà, el que hem menjat en versió doncs, soviètica. Diu, quan l'arròs va estar al punt i ens poguérem asseure al voltant de la taula, eren si fa no fa a les 5 de la tarda. Al voltant de la taula s'hi seguiren ben enteses les persones grans. Les nenes seien damunt d'un graó que separava el menjador de l'entrada. L'arròs va resultar perfectament acceptable. Un arròs amb pollastre de festa major d'ara fa 100 anys, molt digne de la gana que a tots ens alçava. En canvi, Josep Pla parla d'un plat immenjable on hi ha crustacis i parla d'un arròs increïblement dolent. Suposo que per fer aparèixer a continuació els dirigents soviètics que se'l mengen amb una gana de quedar bé, diguéssim, i per acabar de fer una escena més literària. Per a Pla van tornar xerrant de literatura amb Andreu Nin, en canvi per Xammà els Nin van quedar a la Dacha i ells van tornar amb tren. No és només aquesta escena, per això l'única que fa diferir els testimonis. També una altra en la qual van prendre una ploma a la plaça Roja Eugeni Xammà, i Eugeni Xammà va córrer darrere d'uns bailets i tota una escena en la qual per Pla representa l'essència de l'ànima russa impassible davant de l'escena que acaben de viure i que forma part també de l'homenot dedicat a Andreu Nin. En canvi, per Xammà, ell s'espanta de que... A més, Pla diu, era una ploma sense cap valor, no, de tal, i en canvi Xammà diu, no, era una Waterman que m'agradava molt, que vaig aconseguir recuperar perquè se l'anaven passant de mà en mà i jo al final em vaig atrapar un. Val. En tot cas, no només són aquestes anècdotes, sinó també la percepció que tots dos tenen del país. En Xammà escriu, d'aquell viatge com a Rússia em van resultar una mitja dotzena d'articles meus, superficials, sense cap mena d'importància, i una seriosa enquesta periodística de Josep Pla, publicada de primer en forma d'articles a la publicitat i reunida més tard en volum amb el títol Rússia, una enquesta periodística. El llibre de Josep Pla és un treball molt remarcable i molt documentat que encara avui es pot llegir en plaer i profit. I alhora, a continuació, no s'està de destacar amb la seva ironia doncs, habitual, que Josep Pla havia quedat bastant enlluernat per el país dels sòviets. No? Tot xerrant mentre ell acabava de vestir-se i esperant d'anar a esmorzar a Can Nin, que no vivia gaire lluny, abans ens ha dit que vivia a l'hotel. També una altra divergència. Vaig adonar-me que 48 hores a Rússia havien estat suficients per a fer Josep Pla una certa impressió. Més tard, aquell mateix dia, dinant a l'hotel Savoy, la meva dona i jo, em vaig convèncer que els nostres parers, el d'en Pla i el meu, sobre Rússia, més ben dit sobre la Unió Soviètica, no es distingiren precisament per la seva unanimitat, i així fou en efecte. Mentre Josep Pla es capficava cada dia més i volia saber com eren o com funcionaven les coses, jo estava cada dia més convençut que la Unió Soviètica era una olla de cols, l'organització de l'Estat Soviètic un embolic o un mite, els dirigents del país una colla de toca-timbals o de gàngsters, i que la Unió Soviètica només hi havia una força real, coherent i guiada per intencions que res no tenien de bones, però que eren perfectament clares. La policia secreta encarregada de crear un estat general de por i d'enviliment indispensable per abastir-hi al damunt un sistema que en realitat no era sinó una nova forma d'esclavatge. Com us deia, en aquest moment
que arriben els dos personatges, aquesta Rússia doncs, de l'enfrontament doncs, latent entre els diversos dirigents, i en Xambà pensa que l'estan espiant, que allò està molt incòmode. I en canvi en Pla doncs, està com peix a l'aigua i fa totes les visites, se'n va a Nizhny-Novgorod, se'n va a Leningrad, bé, d'alguna manera, en Xammà, en pocs dies ja en té prou. Ell això ho escriu i és molt coherent amb el seu pensament. En Pla també ho explica. I és curiós perquè en Pla, que ens ha tingut, l'hem tingut sempre per un home conservador, tingués aquell moment de fascinació per la Unió Soviètica, no? I escriu, abans, Xammà i jo, encara, perdó, la senyora del meu amic, ell mateix i jo ens trobàvem a Moscou una mica imantats per la carrera que hi havia fet el nostre comú amic, Andreu Nin. Aquesta estada a la capital de l'URSS no agrada gens al Xammà. Els emprenyà sobiranament. El fet va acabar de donar la idea de com era fet Xammà. Era un liberal anglès, absolutament burgès, absolutament convençut que aquella utopia humana era una bestiesa de dimensions inarrables, totalment contrària a la llibertat humana i totalment adversa al poble rus. La senyora entrà en un pessimisme decebedor perquè no hi havia comerç, ni botigues, ni menjar, ni beure. Xammà reaccionà apassionadament, tornaren a Berlín de seguida que pogueren. I explica en les seves memòries. Havien passat 10 dies i la meva dona i jo, amb la dita francesa present a l'esperit, segons la qual la millor de les facècies són les més curtes, vam considerar que la nostra facècia, que la facècia, perdoneu, del nostre viatge a Rússia ja havia durat prou. I fèrem conèixer en Nin la nostra decisió d'anar-nos-en com més aviat millor. No he dit que en arribar a Moscou, Nin ens va demanar els passaports per a depositar-los al Ministeri d'Afers Estrangers, on havien de romandre durant tota la nostra estada a Moscou. Recuperar-los fou un tràmit que va durar un parell de dies, que vaig passar amb un cul molt estret, ja que era evident que la meva dona i jo havíem estat permanentment seguits i espiats tant dintre com fora de l'hotel, i la meva dona havia pres el costum de freqüentar els encants de Moscou. I mal costum, perquè els encants de Moscou eren el lloc de reunió de totes les senyores antigament burgeses o aristocràtiques que hi anaven a vendre, per a fer algun quartet, les tristes restes de pretèrites riqueses. Alguna d'aquelles infelices parlaven alemany i diverses vegades la meva dona va cometre la imprudència, tot comprant qualsevol fotesa, de sostenir amb les seves venedores converses molt poc ortodoxes. Quan en Nin, a l'hora de sopar, ens va tornar els passaports i ens va dir que podíem marxar demà mateix si volíem, em va treure un pes de sobre. Fosca i llòbrega, a l'estació de Moscou, de la qual sortia el tren cap a Riga i cap a la Llibertat, em va semblar aquell vespre un indet radiant. Andreu Nin i Josep Pla eren a l'andana. Josep Pla va de romandre encara a Rússia, segons tinc entès. Va tenir ocasió de visitar Lenin a Leningrad i Nizhny-Novgorod. Jo en tenia prou amb el que havia vist. Prou i massa. Em deixara darrere meu a la frontera de Letònia l'art florit amb la inscripció cançonera treballadors de tots els països uniu-vos, em vingué instintivament a la memòria i als llavis una exclamació de Schiller. Perdoneu l'alemany, eh? Freiheit, die ich meine. Llibertat, tal com jo t'entenc. A la Unió Soviètica la llibertat l'entenien i encara l'entenen avui d'una manera que no és la meva. Amb això es quedava clar que en Xammà era un liberal que no podia entendre de cap manera aquella mena d'autoritarisme. M'ha reconfortat veure que un anarquista també tenia una visió molt, molt semblant. I no és tant el seu conservadorisme, i en això també discrepo del comentari que fa Puigsec en el seu llibre, sinó més el seu liberalisme. En aquella època, Xammà té una evolució, com totes les persones, i cap al final de la seva vida és molt més conservador que la seva joventut, com generalment passa, però només cal veure, i amb això, l'exemple d'Amadeu Hurtado, que era un gran amic seu i el seu mentor, que els liberals, i no calia que fossin conservadors ni molt menys de la Lliga, tenien una visió molt negativa de la Unió Soviètica. De fet, Amadeu Hurtado parla en diversos articles de l'època, no va visitar mai la Unió Soviètica, altra feina tenia,
però discuteix ja durant la, amb la revolució, evidentment, la primera revolució la pot entomar bé, la revolució soviètica i sobretot la retirada de Rússia de la guerra, per ell doncs és vista absolutament negativament, i de seguida tindrà una teoria que desenvoluparà doncs, al llarg dels anys i s'hi referirà diverses vegades a la qüestió russa, que el règim soviètic és fruit del caràcter asiàtic, de l'autoritarisme fruit d'un poble oriental, que això em ressona a Spengler i coses sobre els judicis que Spengler fa a la decadència d'Occident, aquests de la decadència d'Occident. Per tant, ja no seria tant el seu conservadorisme, sinó sobretot el seu liberalisme. Si a sobre era un liberal a l'anglesa, com Josep Pla no s'estava de dir, doncs encara s'entén més que els seus judicis, aquests 5 articles que són molt divertits de llegir i que crec que tampoc són un libel, sinó fruit d'una visió sarcàstica, però havent trepitjat el terreny, doncs són molt interessants de llegir, estan publicats al volum Periodisme, el primer recull que es va fer d'Eugeni Xammà. Però en Pla, com us deia, s'hi va quedar i no només va escriure 5 articles, va escriure més i s'hi va dedicar, doncs va acabar-ne fent un llibre. Ell ja diu que potser és que ell era més jove i potser tenia més paciència. Quan va marxar l'Eugeni Xammà, si hem de fer cas al que diu, perquè ja sabeu que l'autoficció planiana doncs, es fa, diguéssim, sempre venir bé els fets perquè literàriament siguin bons, diu que va conèixer o va conviure amb el cèlebre André Martí, que era el cèlebre comunista francès André Martí, que ell posa rossellonès, o sigui, cèlebre comunista francès, entre cometes, rossellonès, la seva dona i la seva mare, amb la qual parlava català. I que va dir que va tenir unes converses molt interessants i tal. Així com els articles d'Eugeni Xammà són articles, podríem dir, costumistes, anecdòtics, amb judicis punyents, els articles i sobretot el llibre del viatge a la URSS, una enquesta periodística que fa Josep Pla, són una barreja d'un cúmul de dades insondable al qual devia proporcionar-li Andreu Nin i també anècdotes, vull dir, ell també evidentment parla del mercat negre, parla de les marqueses o exgrans duqueses que tant venen un collaret com es venen elles, Leningrad parla dels trens, també parla que ja aquests trens ja no circulen, però parla, però en canvi fa també una mena d'estudi, de recull de tots els temes, no? L'organització de la terra, la pagesia, el treball. O sigui, per tant, no fa el que Pla moltes vegades ens imaginem, que és aquest enfilall de paisatgisme, d'anecdotisme, de converses, ara parlo amb una iaia, ara parlo amb un botiguer, ara parlo amb un mariner, no que, diguéssim, peca excessivament a vegades, segons el meu criteri, i de cúmul de dades, d'acumulació, per exemple, dedica com s'organitzen les minories a Rússia. No? Hi ha no sé quantes repúbliques, les repúbliques, les regions, les federacions, el no sé què, quants representants tenen a l'assemblea, quants d'això. Bé, segurament el que li havien encomanat era això, i de fet ell ho explica en el primer pròleg del llibre, que es va publicar l'any 25, el mateix any dels articles. Diu, Rússia es troba avui
és l'objecte d'una de les polèmiques més agres i persistents de la història. És lamentable i grotesc. La gent no es posa d'acord sobre les qüestions més elementals de fet. Es discuteix encara si la vida és cara a Moscou o barata. Si em diu que és barata, passa per un comunista sanguinari. Si em diu que és cara, passa per un home enraonat i de bons costums. No hi hauria manera d'acabar aquest joc de criatures, aquesta baralla de culs de cafè desvegats? No fa gràcia que em diguin a mi? No fa gràcia que em diguin a mi que la vida a Rússia és impossible pocs moments després d'haver pagat jo mateix la nota de l'hotel, el restaurant i la planxadora? Crec que si la gent no té avui una idea clara sobre Rússia és perquè no vol. Han anat a Moscou ciutadans responsables d'Anglaterra, de Rússia i d'Alemanya. Hi ha una legió de cases comercials de tot el món que fan negoci amb Rússia. Les comunicacions són perfectes. Es pot honradament tractar aquestes coses com si fossin un fet divers, sensacional o una pel·lícula de sèrie? Crec que no. Havent-se produït l'acumulació de tants testimonis d'una responsabilitat que ningú no pot negar, és idiota de perdre el temps llegint descripcions literàries escrites del Boulevard Stan. S'ha de tenir en compte, a més, que la revolució russa es produí fa 8 anys. Les persones que vagin a Rússia per veure espectacles sensacionals quedaran amb un pam de nas. No veuran cap vidre trencat de bala. Es trobaran amb un poble convalescent en plena reconstrucció i amb un començament de prosperitat indubtable. Es trobaran amb un mecanisme que respon probablement al caràcter nacional. La meva opinió, doncs, és que hom es pot disposar a comprendre un xic l'urs amb un criteri completament independent de qualsevol proselitisme transportable. No sé per quins 7 sous es pot parlar d'Anglaterra, de França o d'Alemanya sense proselitisme, amb un pur desig de comprensió i informació, i no es pot parlar de Rússia de la mateixa manera. Veig, però, que malgrat aquestes raons de que tan contundents han de ser qualificades de raons de peu de banc, la polèmica continuarà. I potser durarà molt, cosa natural, perquè els principis són antipòdics. És precisament la previsió d'aquest fet que em fa publicar aquest llibre. Jo no em podré sostreure del tot de la polèmica general, a menys que la gent no em faci dir coses que no he escrit mai. És menys del que puc demanar. Hi ha gent, em diuen, que esperava una conclusió, però la conclusió no podia pas venir, perquè la meva visió no era pas de formular conclusions. La meva posició política és reconeguda. En aquest moment, pla, està a l'entorn d'Acció Catalana abans de passar al grup de Cambó. Tanco parèntesi. La meva orientació professional també, perquè depèn del meu sentiment de responsabilitat. Els periodistes portem una vida nua i vivim dins un reixat, un entrellat molt ample. Ens serà permès de demanar una mica de respecte per a les nostres idees i els nostres somnis? Jo crec que tinc dret a esperar que les idees que pugui tenir sobre les coses no interessen a ningú. Sóc enemic per principi de les conclusions. La meva llarga permanència a França, la meva curiositat per les coses d'Anglaterra, em fan cada dia creure amb més força que no es poden tractar les coses de la vida i, per tant, de la política, amb un mètode de valors necessari, sinó amb un mètode empíric, vari i, si voleu, incoherent, entre la construcció majestuosa i incerta de l'idealisme filosòfic i una plana de fets concrets, el meu pensament s'inclina cap als fets. Deixeu-me dir que també em fa goig publicar un llibre sobre Rússia en català. En la història del nostre renaixement ens hi falten un xic aquests llibres de segon i tercer ordre que constitueixen el llevat de la producció en les grans llengües. Aquests llibres fan un conjunt més harmònic i serveixen per topar els forats. Duren poc, els poetes només treballen amb materials que duren. Considero, però, que la cultura d'un poble no es forma solament amb obres genials i eternes. El relligat de les obres dels grans artistes el formen llibres corrents, aquests esforços aparents i inútils, aparentment inútils i sense importància. Aquest llibre es va acabar publicant en 1925, el mateix Pla explica que va ser un gran èxit, se'n van fer 6 edicions, el va publicar editorial Diana, perdona un moment que miro una cosa, una dada de l'editor que no me recordo, com se deia, Ignasi Armengol, que era de Manresa, i va tenir la mala sort que, malgrat aquest èxit, l'administrador de la casa editorial es va fugar amb els guanys, o sigui que va ser un èxit mancat, això també ho explica. Anys després es va reeditar a l'edició de Destino. Com anem de temps? Bueno, sí. Tenen 2 ponències. Sí? Sí? Vale, doncs deixem aquí No, però acabo, vull dir, perquè si no queda una mica... Val. No, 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 només volia dir que l'any 1967 es va tornar a publicar
amb el volum cinquè de l'obra completa, que es dedica al nord, recull tots els seus reportatges sobre el nord d'Europa, Escandinàvia, on també hi va estar molt de temps, i tots els seus viatges per tota l'Europa del nord, i inclou aquest viatge a Rússia. I hi fa un nou pròleg, que potser també us puc fer algun abstracte, i que diu, és un llibre que encara que bàsicament es mantingui absolutament correcte, assenyala la presència d'una situació que, comparada amb l'actual d'avui, és en els detalls sobretot molt diferent. És un llibre arcaic que naturalment envellit. Perquè seria absurd de suposar que un país que es troba en un procés vital tan intens s'hagués mantingut durant tants anys en la pura immobilitat. Vaig decidir consultar unes quantes persones, l'opinió de les quals per mi en aquestes i altres matèries té molta consideració. De la meva sorpresa vaig constatar unànimament que m'aconsellaven de reeditar-lo, sense treure i posar-hi cap paraula. Aquest llibre és un esquema molt simple d'una construcció social i política determinada, portada a cap en el país per un grup d'intel·lectuals russos emigrats generalment a Occident que professen idees socialistes anticonvencionals, és a dir, comunistes. D'aquesta construcció se'n veuen en aquest esquema amb una mica de bona voluntat les parets i els cairats del sostre, però no sé pas si aquestes parets i aquests cairats són els de l'estructura mateixa, és a dir, els que aguanten i han aguantat l'edifici com ha tractat de construir, que encara no està acabat ni de bon tros. En aquesta terra hi ha moltes coses mortes, però totes les coses vives són generalment inacabades. I deu ser per això que hi ha tantes persones que, fatigades de la precarietat i que l'incapacitat de les coses, voldrien viure en un estat més segur, més ordenat i més perfecte. El 1925, quan vaig anar de Rússia, sabia d'aquell país aproximadament el que sap tothom, és a dir, res. De la revolució i els anys posteriors en sabia el que els diaris n'havien dit. El viatge de 1925 fou una atzagaiada de joventut. Jo tenia llavors 28 anys, d'una literalitat indiscutible. No tenia cap preparació que em servís de pedra de toc ni cap utillatge per on recolzar-me amb una certa eficàcia. Si tenia cap força interna era el candor segregat per la ignorància i pels moviments de l'instint. Tot em semblava molt singular, en realitat d'una novetat insospitada més en el joc mental i en la fraseologia que en la realitat. Al·ludia ara al mercat negre que hi havia al carrer, a la prostitució, a l'alcoholisme, a la incúria general de la humanitat immediata, a la misèria, no tindria cap sentit. Aquesta classe de periodisme d'una dialèctica tan primària no m'ha interessat mai, i encara menys l'acostament a l'home que prengui part en la catombe de la família imperial, per més sensacionalisme que produeixi la matèria. Perquè hi ha un moment que Andreu Nin li diu aquell que parla va ser un dels que va matar el tsar. Ben mirades les coses, però a mi em sembla que la meva posició, basada en el candor de la ignorància, no és pas periodísticament parlant refutable cegues. Jo vaig anar a Rússia de seguida que aquest país s'obria al periodisme vulgar i adotzenat, com sempre ha estat el meu i potser el de diversos altres periodistes. Així, aquest llibre no té alta pretensió que presentar-se tal com és, o sigui, pretensió nul·la. He posat de manifest fa un moment els més pobres, precaris elements d'actuació. No es tracta ara d'una forma còmoda d'humilitat, sinó del fet dels com ho produïren. Repeteixo el que escrivia fa un instant. Aquest llibre és un esquema simple, volgudament simple, d'una construcció. Les parets i els cairats d'una baluerna, amb el dubte de si els cairats i les parets que he tractat de descriure són els que aguanten realment l'edifici. I, si us sembla, deixem-ho. Moltíssimes gràcies. Teniu alguna pregunta sobre... Doncs espera't, que tenim una pregunta. Sí, home, i tant. Sí, però és que si no, no quedarà gravat. Sí, jo tampoc ho acabo d'entendre i sobretot tampoc acabo d'entendre que ell faci una defensa tan dura i a cavall, diguéssim, d'un periodisme de dades i d'un periodisme analític, quan ell tota la vida dirà el que pensa i farà opinió. Jo crec que no es pot substraure tampoc
del paper que Andreu Nin té en tot això, no? Andreu Nin és, ell no parla rus, Andreu Nin és el seu intèrpret, Andreu Nin li prepara el viatge, Andreu Nin li subministra els materials, valgui la seva joventut, que també pot ser un element, crec que la figura d'Andreu Nin és bàsica. De fet, ell diu que si publica altra vegada el llibre aquest, al capdavall ho fa com un homenatge a Andreu Nin i com un, diguéssim, un apèndix a l'homenot que li dedica. Malgrat que el judici sobre Andreu Nin també a vegades és contradictori, ell parla de que aquest viatge va estar marcat per la tristesa, no? Que Andreu Nin era un personatge que ja en aquell moment era un personatge trist i que havia d'acabar com va acabar. Però, vaja, jo crec que no he assistit a les converses, però no és l'únic liberal o d'això que en algun moment s'enlluerna. I, a més, el propi sistema. Si hem llegit el llibre El fin de la innocència, descobrim com molts intel·lectuals liberals europeus, no marxistes, no comunistes, queden enlluernats per les grans construccions, els grans avenços de la Rússia soviètica, perquè també els ensenyen el que pot enlluernar-los. Però si em permeteu posar-hi cullerada, vull dir, precisament Xammar mai va voler saber res amb el franquisme i en canvi Pla sembla que sí que va tenir alguna cosa a veure amb el franquisme. Bueno, és que... Vull dir que per mi Xammar era un liberal, un demoliberal autèntic i Pla no. Exacte. Sí, exacte. En aquest retrat del qual jo he tret algunes dades, diu és tots al capdavall van acabar col·laborant d'una manera o altra. Diu, ell començant és... per ell. Exacte. Començant per ell. No, però diu, dels antifranquistes. Diu, ell és l'únic que diu... Bueno, s'ha mantingut totalment a ratlla. I que ell, diguéssim, des del primer moment, Xammar, fos tan crític, jo crec que, com deia... professor Pic, home, li dona un valor, sobretot perquè aquest mercat negre... Clar, en Josep Pla, quan fa aquest reportatge, va dient no, això dels plans millorarà, anirà per aquí, anirà per allà. El mercat negre va durar fins al 1990 i més, no? Vull dir, el desvestiment, l'un dels aparadors de la senyora Xammar, si la senyora Xammar haguessin tornat a l'any 70, haurien trobat el mateix espectacle. Vull dir, d'alguna manera la seva visió, que malgrat pot ser crítica, ja dic que discrepo de potser quan diu que és marcada pels prejudicis i marcada per els tòpics de l'anticomunisme i per els clichés i perquè ja, pel que s'esperava que digués, jo crec que ell sí que fa un retrat. No es dedica a repetir dades constitucionals i repetir informes. D'alguna manera, ell sí que amb 5 articles en té prou per descriure el que és, no? I quan va a l'Institut Lenin i diu aquí estan generant una nova religió. Vull dir, quan veu que la biblioteca tots són llibres de Lenin en anglès, Lenin en francès, Lenin en rus, Lenin en tot això, es venera Lenin, la tassa de Lenin, el cervell de Lenin, la carpeta de Lenin, doncs ell diu aquí això no pot anar bé, aquí s'està generant una religió, un dogma. Vull dir que aquí estic tot, i per això volia defensar en aquesta d'això que els liberals, bona part d'ells, ja eren, vull dir, i en aquest país eren anticomunistes o eren crítics amb el comunisme, totalment. I no calia, vull dir, anys abans que es fundés el Partit Comunista que els comunistes aquí tinguessin cap paper, però ja van veure negativament l'experiència soviètica. Doncs... Perquè, com deia, la llibertat, no, que com l'entenen aquí, no és la manera que l'entenc jo. Això, Xammar.